¿Han tratado en castellà? Com estiguis més còmode. Jo vinc de l'any passat, però aquest any ha sigut un canvi de tot, perquè els companys més a la meva edat, aleshores, ens portem com... tenim més complicitat i també s'han esforçat més en què no resultes. I ha sigut molt bona l'experiència també perquè l'any passat, lamentablement, no podem fer l'obra, però aquest any sí, i el paper que m'ha tocat també en concret és com una cosa que... O sigui, m'ha fet fer una cosa que em costa molt normalment, que és cridar i enfadar-me, com molt tranquil·litat, i ha sigut com una mena de deixar la part que no deixo sortir, la meva part, la part, una part de mi que no deixo sortir tant, i ja està, i m'agrada molt. El companyerisme també ha sigut molt guai. Bé, doncs la meva experiència, bueno, és el primer any, soc el petit i ha sigut com una gran família, ha sigut bastant divertit, m'ho he passat molt bé. I també doncs, tota la gent molt amable, es notava que o sigui, hi ha un cert interès, com deia ella, en poder fer l'obra bé i tots estem bastant implicats i d'alguna manera doncs, ens hem passat bastant bé, no? Jo crec. Bueno, ella també ha sigut bastant bona companya. Tinc les seves llacunes. No, ens hem passat molt.